veurem com resoldre sistemes d'equacions, de dues equacions amb dues incògnites. Dues equacions, una línia, una equació, dues línies, dues equacions, dues incògnites, la x i la y. Equacions lineals, perquè els exponents són 1. El mètode és el de reducció. L'objectiu és multiplicar una de les equacions o les dues perquè sumant les dues equacions puguem eliminar una de les dues incògnites i així ens podem quedar amb una sola incògnita. En aquest exemple, si multipliquem la segona equació per menys 3, ens donarà menys 3x i al sumar 3x més menys 3x ens donarà 0. Molt bé, doncs ara posarem aquí al costat la multiplicació. La primera equació es queda igual, 3x més 2y igual a 1, i la segona és menys 3 per x menys 3x. Menys 3 per y, menys 3y. I menys 3 per 9, menys 27. Molt bé, ara és el moment de sumar la columna de les x, la columna de les i's i els nombres. 3x menys 3x, 0. 2y menys 3y, menys y, o menys una y. 1 menys 27, menys 26. Veieu que ara ja només tenim una incògnita. Volem saber quan és y, no quan és menys y. Per tant, el que fem és multiplicar les dues bandes per menys 1. I ens queda que y és 26. Molt bé, ja tenim el valor numèric de la y. Ara hem de trobar quin és el valor numèric de la x. Necessitem tenir la x aïllada. Podem utilitzar aquesta equació, la segona equació, l'original, o la segona equació que hem modificat, la que hem multiplicat per 3. A primera vista, el que veiem és que agafant la segona equació original, la cosa és molt més senzilla. Copiem l'equació original i a continuació, com que ja sabem quan és y, en lloc de y posarem 26. Molt bé. I tota la resta de l'equació la copiarem igual. Molt bé. Ara tenim una equació amb una incògnita, la x. Aïllem la x, que vol dir que la deixem sola a un dels termes. Com que ja la tenim positiva a l'esquerra, la deixem a l'esquerra. I el que ens molesta és el menys, és el més 26. A la dreta, al segon membre, ja tenim el 9. Passem el 26 a la dreta, canvia de membre, canvia de signe. Per tant, tenim que x és igual a 9 menys 26. I 9 menys 26 és menys 17. Molt bé, ja tenim un valor numèric de y i un valor numèric de x. Conclusió. Aquestes dues línies rectes es creuen en el punt en què x és menys 17 i y és 26. Molt bé. Doncs anem a fer un altre exemple. Aviam, ara complicarem una miqueta més la cosa. En aquest exemple hem trobat que és relativament fàcil saber per quin nombre hem de multiplicar tota una equació si la incògnita no va acompanyada de cap nombre. Això vol dir que el coeficient és 1. Aquí es veu a simple vista que si hem d'aconseguir eliminar el 3x, doncs hem de multiplicar a sota per menys 3, per tal que la suma sigui 3x menys 3x doni 0. La cosa es complica quan les incògnites tenen un coeficient diferent a 1. Veurem aquest exemple. 9x més 8y
igual a 35. I 5x menys 6i igual a 9. Molt bé. Com veieu, cap de les incògnites té coeficient 1, és a dir, totes les incògnites van acompanyades d'un nombre. Per tant, el que hem d'aconseguir, o sigui, multiplicant una de les dues equacions no aconseguim el nombre oposat, que ens faria eliminar una de les incògnites. Aviam, visualment espero que sigui més fàcil. Com que jo, multiplicant el 5 per qualsevol nombre enter, no puc fer que dongui menys 9, amb una simple multiplicació d'aquesta equació no puc carregar les x. I aquí passa el mateix. Jo no puc multiplicar el 6 per un nombre enter per carregar-me les is. Podria provar-ho amb fraccions, però com que sabem com ens agraden les fraccions, doncs ho farem d'una altra manera. Quin és el mètode? Doncs, si nosaltres multipliquem la part de dalt per aquest nombre, per l'oposat d'aquest nombre, o no cal, multipliquem aquesta equació pel 5 i aquesta equació per menys 9, tindrem que les dues equacions, la suma de les dues x es poden eliminar. Aviam, gràficament espero que es vegi millor. Si jo multiplico la primera equació per 5 i la segona equació per menys 9, això em donarà 5 per 9, x, 45x. 5 per 8, i, em dona 40i, i 5 per 35 em dona 175. Aviam, ara anem a la segona equació. La segona equació l'hem de multiplicar per menys 9. Menys 9 per 5x em dona menys 45x, que és el meu objectiu. Trobar l'oposat de la primera equació. Menys 9 per menys 6i em dona 54i. I menys 9 per 9 és menys 81. Molt bé, ara ja toca sumar. 45 menys 45x, 0. 40i més 54i, 94i. I 175 menys 81, 94. Molt bé. I igual a 94, aquest que està multiplicant aquí passa dividint. Molt bé, i tenim que i és igual a 94 entre 94, 1. Ja tenim el valor numèric de i, que és 1. Ara anem a buscar el valor numèric de la x. Canviem, no sé si és necessari canviar el color, però ho farem igualment. Ara me'n vaig a qualsevol de les equacions d'aquí i substitueixo la i per 1. Me'n vaig a la primera, a l'original. 9x més 8i igual a 35. I en lloc de posar, en el següent pas, en lloc de posar i, poso 1. 9x més 8 per 1 és igual a 35. I ara tinc que 9x més 8 és igual a 35. Tinc una equació de primer grau. En el pas següent el que haig de fer és aïllar la x. La x la tinc en positiu aquí, doncs la deixo a l'esquerra. 9x igual als nombres a la dreta, ja tinc el 35, i el 8, que és a la dreta, que és a l'esquerra, en positiu, passa a la dreta amb negatiu. Molt bé. 9x igual a 27, val? Perquè 35 menys 8 són 27. I ara aquest 9 que està multiplicant el passaré a l'altre costat dividint. Per tant, em quedarà que x és igual a 27 dividit entre 9.
solució x és igual a 3. Per tant, ja sabem, ja tenim la solució. X és igual a 3 i y és igual a 1. Aquestes dues línies rectes es troben en el punt en què x és 3 i y és 1. Fins una altra.